Ja fa 20 anys que el nostre orgue parroquial ha deixat en de funcionar. Necessita una restauració profunda. Per aquest motiu demanam la teva ajuda. Com ho pot fer? Apadrina un tub de l'orgue. Apadrinant un tub, ajudes a la restauració i conservació de l'orgue parroquial. Apadrina un tub i seràs part de l'orgue parroquial de Sant Bartomeu de Solla. El teu nom quedarà inscrit al moble de l'orgue, per sempre. Necessitam la teva ajuda. Participa i fes el teu donatiu.